Reus tindrà seguici per Sant Pere. Aquesta és la gran novetat d'aquest 2021, després que l'Ajuntament hagi consensuat un model de festa major amb les entitats que hi participen. Concretament, s'instal·laran unes grades amb capacitat per a més de 1.000 persones guardant les distàncies de seguretat al parc de la festa. Allà, durant els dies 28 i 29 de juny, s'hi podran veure desfilar els elements del seguici festiu. També el 27 de juny s'hi podrà veure el seguici petit. Els responsables de cultura admeten que no és la festa major tradicional, però també consideren que s'ha d'intentar aproximar al màxim la realitat actual al Sant Pere de sempre. El que ens hem d'imaginar és una passada, el que passa és que no és ben bé ni la passada de lluïment que tindríem al mig de la plaça, d'acord? Ni és ben bé una professora, una cercavila, d'acord? Per tant, ens hem d'imaginar 70 metres en el qual entren per un costat, fan aquesta passada de 70 metres i surten. En aquests 70 metres el que faran és aturades per ballar, d'acord? Per tant, ens ho hem d'imaginar com una passada d'elements festius, d'acord? Per tant, el que no és, no és, però sí que és una passada amb ball d'elements festius. Sant Pere arrencarà el dia 24 amb el pregó, que es podrà seguir per Canal Reus. També hi haurà concerts vermuts, les varietés de Sant Perico i l'actuació del Ball de Dames i Vells. A més, se celebrarà la tradicional professó de completes i de Sant Pere els dies 28 i 29 de juny a l'interior de la Prioral com l'any passat. I per cert, que per Corpus també es podran veure els gegants de Reus. La setmana vinent, en un indret encara per determinar, els alumnes de les escoles de la ciutat podran gaudir dels gegants ballant i de la típica coca amb cireres. Un acte que enguany es repartirà en 5 dies i que en un any normal es concentrava a la plaça del Mercadal, on els xiquets i xiquetes podien veure els seus elements preferits després de 8 mesos de no fer-ho. És el dia dels somriures que enguany canvia d'emplaçament i de dinàmica.